Més temes, l'exconseller Jordi Turull ha estat traslladat avui a la infermeria de la presó de Lledoners després de 13 dies en vaga de fam. El diputat de Junts per Catalunya ha començat a mostrar símptomes de cansament i abatiment, tot i que no representa cap classe d'alarma, segons ha dit el metge personal de Turull i president del Col·legi de Metges de Barcelona, Jaume Pedrós. Els equips sanitaris no tenen previst alimentar-lo. El polític català fa prop de 2 setmanes que no ingereix aliments sòlids.